Espectacular. Bon dia, esmorzadors. On m'ho porteu avui? Hem vingut al Cira a descobrir la ruta de l'entrepà i borreguer que es farà durant tot el mes de febrer. I un dels restaurants que formen part d'esta ruta és el Arnadí. Ara vos ho contem. Anem pa cá dins. Per a picar trauen cacau torrat i unes olives xafades espectaculars. Encara que vos recomanem tastar les seues braves casolanes, molt equilibrades, el seu torrezno, que és un dels millors que hem tastat fins al moment, o les seues croquetes casolanes de cecina, que així està Luis tastant-les i la veritat que estaven bestials. I ara per així Cristian ens porta la seva proposta per al borreguet. Porta cepeta de planxa, maionesa de soja, ceba caramelitzada, ou i foie. I el pa d'on és? El pa és del forn de xifra del Cira. Espectacular. Molt bona pinta. I és que esta nova iniciativa de l'Ajuntament del Cira a través d'IDEA, a proposta de l'Associació Cultural de la Falla Sant Joan, busca posar en valor l'ofici dels forns tradicionals. Nosaltres visitarem el forn Xifre per veure de primera mà com elaboraven el pa rústic per a la proposta del restaurant Arnadí. Encara que també hi ha altres 7 propostes diferents, com el de la cantina del Jou en el forn La Bèrnia, el del restaurant Montecarlo en el forn Bria, el del Casino de Carreteros en el forn Lluc, el del Ca Tomàs en el forn Sant Bernat, el del Black Pork en el forn Sant Francesc, el del Garibaldi en el forn Alonso o el de la Casa Blava en el forn López. La veritat que la proposta del borreguer de l'Arnadí ens va al·lucinar, encara que també vos recomanem molt tastar la seva brascada d'entrecot. Si completeu el passaport visitant les 8 propostes diferents, podreu optar a 10 esmorzars dobles i 10 targetes al Cira per al comerç local valorades en 100 euros. O sols per votar el vostre preferit, podeu optar a 2 esmorzars dobles i altres 2 targetes al Cira. I per acabar, un dels millors cremalls que hem tastat enguany en aromes a taronja. Què us ha paregut la nova proposta que han fet així al Cira? Ha sigut genial, perquè juntar restaurants i forns ha sigut una molt bona idea. I encara queden 7 locals més per visitar. Però tenim tot el mes de febrer.